Fins al 22 de juliol, les baixes del personal sanitari que agafava el coronavirus eren considerades accident de treball. El decret de l'estat d'alarma ho contemplava així, des de la seva entrada en vigor fins un mes després de la seva finalització, just abans de Sant Joan. Des de fa 15 dies, si un metge o un infermer es posa malalt, tot i estar en contacte amb malalts de Covid-19, la Seguretat Social els considera com una baixa comuna, com qualsevol persona que l'agafa per febre o per una lesió. Ho considerarà com a accident laboral si la persona afectada documenta causalitat entre la seva feina i el contagi, sovint molt difícil de demostrar. El Col·legi de Metges de Barcelona ha posat el crit al cel i demana que es mantingui la consideració d'accident de treball, almenys fins que no hi hagi una vacuna que protegeixi el col·lectiu. No s'ha acabat la malaltia. Nosaltres seguim atenent molts pacients amb Covid i podem adquirir la malaltia treballant i, per tant, creiem que el normal és que fins que no hi hagi una vacuna o que realment se solucioni la pandèmia com a tal, doncs hauríem de continuar aquest reconeixement com a accident de treball. El col·legi ja va enviar una carta al Ministeri de Sanitat a finals de maig per reclamar que el contagi de la Covid-19 als professionals sanitaris fos considerat malaltia professional amb més cobertura per les seqüeles respiratòries que pot tenir. Que ja anàvem veient que hi havia alguns dels professionals que es quedaven amb seqüeles pulmonars, que quedaven amb seqüeles que amb el reconeixement només d'accident podien ser la prestació insuficient pel que havien passat, no? Però, com a mínim, almenys que fos accident de treball, almenys fins que aquesta situació millori. De cara al setembre, els metges de Barcelona no descarten actuar conjuntament amb la resta de col·legis de metges de Catalunya i també els d'infermeria, però han considerat que ara calia donar urgentment a conèixer el que consideren una injustícia. Probablement hi ha molta gent, pel període en el que estem, que ni se n'ha donat compte que això està sent així, que es trobaran en aquests moments, quan agafin la baixa, que ja no és un accident laboral i que les prestacions seran diferents. I llavors, d'alguna manera, s'ha de donar aquesta informació. I fem la informació pública. I mentre endeguem totes les mesures que cal per intentar que això es reverteixi i que tornem a l'estatus previ, no? A la perllongació d'aquest reconeixement com a accident laboral. Arran de la Covid-19 han mort 12 metges a Catalunya i 60 a tot l'Estat, mentre que s'han infectat més de 40.000 sanitaris.